Nova jornada a la segona catalana i nova victòria dels Redis. Els de Marc Carrasco es van imposar per 0-3 al camp del Riudoms en un partit on no van poder marcar fins a la segona part. Al minut 65, Jorge Granado va obrir la llauna amb un gol de cap a la sortida d'un córner. 5 minuts després, Adrià Suárez va recollir la pilota al mig del camp i en un gran 1-1 va superar el porter local. En el tram final de partit, Uri Benito va fer el 0-3 definitiu. Crec que era un dels partits que s'havia d'obrir la llauna a través d'alguna estratègia, a través d'algun gol, sobretot dels jugadors amb bon poder aeri. I a partir d'aquí doncs, crec que ja el partit ha estat més de cara, hem estat més nosaltres, ells s'han obert, hem començat a tenir la pilota, hem arribat. I al final ha acabat sent una consecució del que hem anat proposant durant el partit. Amb aquest resultat, el Redis continua sent líder de la segona catalana amb 42 punts, 7 més que el seu perseguidor més immediat, el Cambrils Unió.